Sí, hem llançat unes preguntes a la gent del poble per a veure si volia traslladar, que traslladarem així inquietuds, preguntes, pregs. Entonces, hi ha hagut diversos veïns del poble que han llançat diverses preguntes a veure si podies contestar-les. Una pregunta va sobre els parcs de vianants que n'hi ha en el poble i ella preguntava, una veïna, si n'hi havia tants diners, si costava tants diners pintar-los, perquè diu que n'hi ha alguns que no es veuen i que diu que és la segona volta que quasi la xafen, perquè els cotxes passen, no veuen el pas, entonces passen sense parar-se. I també el tema del Prado. En el Prado, l'únic pas de vianants que n'hi ha és el que n'hi ha davant de Mercadona, entonces si t'has de vindre, si tu vens per l'Ajuntament, has de fer diversos encreuaments de cera, no n'hi ha passos, entonces això. I de passo, ja que comentava lo del Prado, també preguntar el tema de l'ordenació viària del Prado, perquè sempre és un prou caos, sabem que ahir no es pega ningú perquè va espaet i tal, però ahir cotxes aparcats a la barana del bar, cotxes verticals que no saben si estan ben o no ben aparcats davant del Prado, tot això. No contestes ara. Al pròxim ple. Després, també ens han preguntat de la paralització del carrer Furt-Germanies, ens han preguntat en quin estat es troba el litigi i per a quan està previst l'obertura. Després, per a la passera peatonal que es va anunciar ahir al pont del Prado, preguntar si està desestimada o si no està desestimada en quin punt està, si es farà, si no es farà, la gent vol saber-ho. Una altra pregunta és quina és la quantia del contracte de manteniment d'enllumenat públic mensual. Esta més o menys la tinc resposta perquè és el contracte de servei d'enllumenat que està pressupostat, n'hi ha que dividir. Arran d'aquesta pregunta també ens han preguntat quan finalitza el contracte actual. Ens interessa saber. I per últim, també preguntava un veí del poble, no, per últim no, la penúltima, si s'ha demanat responsabilitats a l'empresa executadora de les obres del carrer Nou, el carrer d'Espins del Boulevard, respecte dels adoquins que han anat votant en les pluges, i s'han demanat responsabilitats. I l'última és que ens han comentat que s'han enterat que n'hi ha 2 granadors al poble actualment ara. No sé si és veritat, si no. La pregunta era si era cert. Les persones que granen el poble, que actualment n'hi ha 2. Pregunteu a vos si n'hi ha 2, perquè pareix que no... Sempre venen 2 només. I la pregunta seria, per això si és cert, i ara que ve tardor, caiguda de fulles, si no seria més convenient posar-ne més gent a netejar, que n'hi ha hagut queixes. I el prec meu és que aquelles preguntes que pugues contestar en el moment, que segur que de totes les que ha fet n'hi ha, que pots contestar-les ara, les contestaràs ara, perquè la gent pregunta per a saber, no pregunta per a que li contestes d'ací 2 mesos. L'únic que diré respecte al prec que vam quedar que 40 minuts abans podíem presentar i per part de l'alcalde no s'ha contestat. O sigui que alguna cosa està funcionant, no tenim per què deixar de fer. Però es pot millorar, no? Funciona, però pot funcionar millor. Es pot mantindre que pot funcionar perfectament. N'hi ha preguntes que pots contestar-me ara? No, però les contestaré si 2 mesos per seguir vostè cada dia. Bueno, por estar burlante de la ciudadanía.